L'oratge no ha acompanyat en la trobada comarcal per la mobilitat celebrada en Silla i organitzada per nombrosos col·lectius de la comarca de l'Horta i per l'Ajuntament del municipi. Tot i això, més de 30 cicloturistes han pogut gaudir dels paratges als voltants de Silla. Una vegada finalitzada la ruta, s'ha realitzat una xerrada col·loqui on s'ha posat de manifest la necessitat d'unió entre tots els municipis per a conformar la xarxa autonòmica no motoritzada. Miquel Martínez, de l'Horta en Moviment, ha posat de relleu les següents demandes. Per primera vegada hem fet una trobada comarcal per la mobilitat sostenible. Hem demanat de forma clara i contundent que n'hi ha que canviar la forma de manejar-se. No que se facin noves infraestructures, no que se comenci a fer nous camins, sinó aprofitar els camins que a dia d'avui són ràpids, fan servei. Estem molt agraïts de poder haver vingut així, a Silla, com al poble, d'haver estat convidats. No és el que de normal ens passa. Des de Soterranya s'ha agraït que es facin aquest tipus de trobades que, entre altres coses, ajuden a difundir també projectes de les distintes associacions. Les jornades molt bé, la veritat és que il·lusionant que es comença a parlar de mobilitat sostenible a la nostra comarca, que es comença a parlar de transport públic a la nostra comarca per tal de millorar la possibilitat de les persones de transportar-se entre els nostres pobles de manera sostenible. I bueno, un dels grans projectes que tenim ara mateix és Bicis per a Totes, gràcies al qual recuperem bicicletes que estan abandonades, les reparen i les donen a persones sense recursos. Ja han donat més de 200 bicicletes i la veritat és que molt contents de que cada dia més la bicicleta siga una forma per a canviar i per a millorar el món. L'Ajuntament ha pres nota de totes les recomanacions i ha manifestat les seues intencions de cara al municipi. Hem pogut d'una forma escoltar experiències i propostes de les diferents col·lectius i associacions. El que necessitem és redactar i estudiar quina és la mobilitat dins del nostre municipi. I el que volem d'alguna manera és escoltar i fer partícipe a les diferents associacions del poble, farem reunions i a partir d'ahí anem a fer propostes perquè d'una vegada Silla tingui el seu trànsit el més reordenat possible i donant d'una manera prioritat al vianant i a la bicicleta. Una reordenació del trànsit que és un dels grans objectius del consistori.